programa perquè fa dies que no ens veiem amb l'Helena i que no participa al programa. Bon dia, Pilarín. Helena, molt contenta d'estar amb vosaltres avui, encara que sigui des de Girona. Clar que sí, i tant que sí. Escolta'm, Pilarín, és que, Helena, mira quina delícia, ha il·lustrat precisament per aquest 70è aniversari aquesta petita història també relacionada amb l'Hospital Josep Trueta. Pilarín, que abans hem parlat amb el doctor Creus, però em sembla que tu tens moltes més anècdotes relacionades amb el doctor Trueta, començant perquè vivíeu al mateix edifici. Totes són bones. No, la meva mare vivia a la mateixa casa que el doctor Trueta, que la família del doctor Trueta, i van ajudar molt els meus avis quan per la guerra van condemnar el meu tio a mort. Llavors el meu pare era del seu curs i el consultava sovint, però quan va anar a Anglaterra es va donar la casualitat que va viure al costat de la casa on vivia la bessona de la meva mare. I quan el meu germà va anar a estudiar a Anglaterra el va ajudar molt, tant el va ajudar que a través d'ell va conèixer la seva dona de Vic, que és la dona que té encara ara. He treballat amb l'Strubel amb temes interessantíssims i la doctora Trias m'ha arreglat el braç quan me l'he trencat. La doctora Trias, neta del doctor Trueta. Doctor Trueta. I hi ha una anècdota, mireu, ara mateix s'acaba d'acabar l'acte, que està tothom sortint aquí al hall, però ara hi ha una anècdota, Pilarín, per acabar, que vull ensenyar el que ens comentaves ara fora del directe, i és que abans aquí al Trueta podies veure com intervenien a la gent, i tu també ho has volgut il·lustrar. A veure si trobem la pàgina, ja ho farem bé. Trobem la pàgina, sí. Aquí mateix, fixeu-vos que hi havia com una finestra. Ja la tenim. Hi havia com una finestra i els capellans eren molt importants. A vegades et venien a consolar una mica. I jo vaig viure una anècdota amb la meva sogra, que operaven una meva cunyada i li clavaven uns cops de martell, que sort que la meva sogra era sorda, perquè hagués estat espantós. Doncs amb aquesta anècdota, Helena, ens quedem amb aquesta delícia, dèiem, d'aquesta petita història també vinculada al doctor Josep Trueta per celebrar aquest 70è aniversari amb la Pilarín, que ja podríem anar agendant una data perquè puguis venir al programa, que ara fa dies que no et veiem. Doncs encantada de venir quan sigui, eh?